El fort que teníem pendent de que em portés aquí a l'Estupendo. Ha sigut un plaer conèixer tota aquesta moguda del sotabosc i tot plegat. És un gust venir des d'Olot, que està a tomar pel cul cap allà, a Sant Túnel de Bracons, poder venir i veure el local. Això és un dimarts. Com ho va dir el Ferran, que els dimarts són dijous, a partir d'ara. Els nous dijous. Està molt guai, això, la veritat. Bueno, vinc a presentar aquest doble EP. La setmana que ve estaré a Ultralocal, per cert, el divendres. Allà sí que faré tot l'EP, que és un doble EP amb versions electròniques de cançons, amb versions acústiques de cançons, temes propis, estic parlant. I allà sí que les faré totes dues, no són ni ben bé acústiques ni ben bé electròniques, és el terme mig que faig en directe, però allà sí que les faré totes. Avui només en faré un parell, perquè bueno, tinc ganes de fer coses que allà a Ultralocal no faré, perquè com que sé que la majoria tornareu a venir a Ultralocal, doncs farem coses especials. Bé, aquesta és l'única, la que faré ara, és l'única cançó que apareix en els dos EPs, l'electrònic i l'acústic, i es diu La Tàctica Mulla. Ja no obstant, quan ens veurem desfogats.